Sols en Daniel s'ha quedat silenciós al pas de la porta. El seu silenci amical l'entorna a la serenitat i faig en veu alta una terrible promesa. M'aniré pas d'aquí sense haver explorat la mitja lluna. I jo tampoc, opina el meu company. Dit i fet. Entro dins l'obscuritat altra vegada. Escolto un moment. No sento ja l'aleteig de les rates panelles i la flaire del cautxú s'ha anat dissipant amb el corrent d'aire. I dic a Daniel, agafa 3 o 4 torxes de les que ens han quedat i segueix-me. Encenc la meva i m'avanço d'un pas decidit. En Daniel és just al darrere meu. M'ha posat una mà tremolosa sobre l'espatlla com si volgués trobar coratge dins la meva confiança aparent. Però a mesura que ens apropem de les rates panelles, vaig perdent l'assegurança i les bones disposicions. Arribem en precaució al passatge perillós. Els animalots s'han tornat a agafar el sostre, però es remenen i criden constantment. Sembla que repoteguen, embufa en Daniel a l'orella. Passem a sota de 4 grapes i caminem així un temps que ens pareix interminable, ensumant la flaire de resclosit i anant en precaució per veure on posem les mans. Per sort, arribem en un lloc on no se'n veuen més. Ens redrecem tranquil·litzats. La llum de la torxa il·lumina una cèl·lula a mà dreta. Ens apropem. És plena d'una aigua negra que goteja de les parets. És un pou? Em demana en Daniel, una mica torbat pels temors d'en Jep. No, home, no. Veieu, hi ha 20 centímetres d'aigua. I seguim avançant silenciosos i més segurs perquè no passa res de nou. I podem explorar algunes altres cèl·lules més o menys plenes d'aigua que la primera. Tot d'una m'entrebanco amb un objecte de ferro que fa un soroll sord. Què és això? M'abaixo i veig una espècie de casc rovellat. Un casc romenc, s'exclama en Daniel, que té nocions d'història prou confuses. Aixeco el casc amb precaució per por dels escorpins i me l'emporto aguantant-lo amb la punta dels dits. També recuperem un ferro vell i pesat que el company arrossega al darrere d'ell amb alegria. Si en s'allun, ara, tu te poses el casc i jo te li foti un cop d'aquest ferro, ja te'l faré anar a xoretge. Però no responc al monòleg bel·licós d'en Daniel, perquè acabo de sentir una fressa estranya que m'ha deixat parat. Nyaaaac! I escolto atentament. I de cop i volta torna aquella fressa, que ara s'ha convertit en un soroll espantós, com si algú es planyés. Nyaaaac! Les bruixes, barboteja en Daniel, que ha perdut d'un sol cop totes les seves disposicions guerreres. El que més em preocupa és que la fressa sembla venir a la vegada de davant i de darrere. El company m'arrapa més fortament l'espatlla. Dins el silenci sento les nostres respiracions panteixants i aquell crit que es repeteix. Com que no hi ha altra solució, avancem de pressa amb una suor freda que ens baixa per l'esquena, persuadits que algun monstre ens està vigilant al darrere d'una paret, a punt de saltar-nos a sobre. I tot d'una, la llum del dia. Encara una correguda, i ja som a fora. Hem sortit per la boca oposada a la de l'entrada. Mirem a dreta, a esquerra, esparverats pels crits que acabem de sentir i esclatem d'un riure nerviós. El vent s'ha aixecat i mou la porta d'entrada, que grinyoleja d'una manera horrorosa. Ens n'anem a seure en ple sol per felicitar-nos de l'èxit de la nostra exploració i admirar el tresor guanyat dins l'aventura. El casc romà d'en Daniel resulta ser un casc alemany de la Guerra del 40, tot menjat pel rovell i ben bunyegut. El ferro és el canó d'un fusell de la mateixa època, però no dubtem un instant del valor d'aquestes troballes. Ens en tornem cap al Portús, ben tibats, ostentant les proves de la nostra victòria sobre tots els dimonis i bruixots de la mitja lluna.